Hola a tots i a totes, soc la Nena Sabanés i us vinc a ensenyar quin és el meu llibre preferit. Badaix, saltant xispes. És el primer, però no és l'últim, ja que és una trilogia. Jo tinc el primer i el segon, però em falta el tercer i tinc moltes ganes de llegir-lo. Bueno, el títol, com bé, és Badaix. L'autora és Alina Noll, el gènere és romàntic juvenil i el públic seria dirigit als nens i nenes a partir de 13 anys. És un llibre molt intens, passen moltes coses, té unes 500 pàgines i jo pràcticament me'l vaig acabar en una setmana. La protagonista es diu Ashley Bennett. Porta tota la vida enamorada del mateix nen, que es diu Tyler. És el popular de l'institut. Tothom sap que està colat per ell. I ella sap que mai serà seu. Però de repente va entrar el Cameron Parker, el millor amic de Tyler, i li va proposar a l'Ashley ajudar-la per aconseguir que el Tyler s'enamori d'ella. I per què el Cameron ha fet això? Bueno, això ho sabreu quan us llegiu aquest fantàstic llibre i comprareu el 2 i el tercer, que jo estic en camí de fer-ho.